Can Baladia. Torre en zona selecta de 600 m cuadrado amb 5 apps, 4 suites. 3 plantes, 2 menjadors, gran despatx de 130 metres quadrados amb terrassa a nivell, videoporter en cuina i rebedor, alarma, persianes automàtiques en menjador i suite de matrimoni, piscina de 78 metres quadrados, porxo de 50 metres quadrados amb barbacoa. Impressionant. Informis-se'n. Año de construcción, 1980.